Un any més durant aquestes festes se celebrarà el Quinto Solidari organitzat per entitats independentistes per tal de recaptar fons per les persones encausades, una iniciativa que ja va per la quarta edició i que es farà el dissabte 3 de gener a la tarda a la Casa de Cultura Sant Francesc de Granollers. El Quinto compta amb la col·laboració de comerços i entitats del municipi. De moment en són 120, una xifra que pot variar perquè l'organització encara ha d'acabar de parlar amb alguns comerços. Com a les edicions anteriors, la intenció és recollir diners per la Caixa de Solidaritat d'Alerta Solidària per ajudar a fer front a les despeses ocasionades per les causes encara obertes. En concret, aquest any aniran destinats a les defenses dels encausats i també les encausades del 23 de setembre en el marc de l'Operació Judes. Aquest any, de moment, ja portem, encara no hem acabat de fer la volta, portem uns 120 establiments col·laboradors de Granollers que ofereixen productes, vals de regal, tenim dinars, esmorzars, sopars, tenim de tot. Vull dir que val molt la pena venir i passar una estona en família. Poder col·laborar perquè aquests d'Alerta Solidària estan fent una gran feinada i a més tenint en compte això, que ara van a Europa i tot, les despeses encara són més grans i per tant convé que aquestes persones encausades del 23S estiguin ben representades i puguin tenir els advocats ben arreglats, diguem, no?